Si ja heu vist el vídeo de la cronologia de la fase 1 de Marvel, esteu preparats per a veure el de la fase 2. Si no, podeu pegar-li una ullaeta en l'enllaç que vos deixe per ací dalt. Entre 2013 i 2015 veuríem la fase 2 de Marvel, la qual va estar marcada per les ingerències editorials d'Isaac Perlmutter, CEO de Marvel Entertainment, i d'una assemblea creativa formada per gent com Joe Quesada o Brian Michael Bendis, que influïa directament en les pel·lícules i que provocaria el descontent d'alguns dels directors. La situació assoliria el seu punt crític a l'era d'Ultron, provocant per un costat que Joss Whedon volgués deixar la franquícia i per un altre que Kevin Feige trencara relacions amb Perlmutter fent-se càrrec com a cap pensant de tot el pervindre cinematogràfic de Marvel Studios. A més, amb esta fase naixerien també diferents sèries, com poden ser, per exemple, Els Agents de S.H.I.E.L.D. o l'Agent Carter. O en Netflix, en un context immediatament posterior als fets que ocorren a Avengers, un mini-univers d'herois més urbans, com poden ser Daredevil, Jessica Jones, Luke Cage, Iron Fist o Punisher i el seu crossover de Defenders. Si voleu que parle en un futur vídeo d'este tema, feu-m'ho saber en comentaris. Comencem! La pel·lícula que tancava la trilogia del Venjador Daurat seria un autèntic èxit als cinemes, recaptant 1.300 milions de dòlars. No obstant, dividiria els fans per una sèrie de decisions polèmiques i un gir inesperat de la trama dirigida per Shane Black que, he de confessar, a mi em va encantar. Destaca sobretot també la banda sonora de Brian Tyler, una de les més potents de l'univers de Marvel. La segona pel·lícula de Thor és, probablement, i junt a Iron Man 3, la pel·lícula que més hate ha rebut de l'univers Marvel. La trama, dirigida per Alan Taylor de Game of Thrones, continua avançant la relació entre Thor i Loki i gira al voltant de l'Èter, una de les gemes de l'infinit. Si bé és cert que Malekith, l'antagonista principal, té un desenvolupament un poc ridícul, no menys cert és que la pel·lícula té algunes de les escenes més èpiques que hem vist a Marvel. Una volta acabada la producció, les crítiques del director i d'alguns actors serien un avís de que la influència de Perlmutter era, potser, excessiva. I d'una de les més criticades passem a una de les millors valorades. The Winter Soldier suposava l'arribada dels germans Russo com a directors a Marvel, després d'haver portat a l'èxit la sèrie Community junt a Dan Harmon. La trama presentava una buddy movie entre el Capità Amèrica i la Viuda Negra, tractant de resoldre les pistes que conduïen al Soldat d'Hivern, un sicari de llegenda vinculat a Hydra. De les millors pel·lícules de Marvel. I com 2014 va ser un gran any per a Marvel, no poden deixar de costat la irrupció dels Guardians de la Galàxia. Un supergrup pràcticament desconegut als còmics que connectava directament amb l'espectador pel carisma dels seus integrants, entre els que destaquen Chris Pratt com a Star-Lord, Zoe Saldana com a Gamora o Bradley Cooper i Vin Diesel en els papers de Rocket i Groot. Dirigida per James Gunn, és, sense dubtes, una de les millors pel·lícules de Marvel. La segona pel·lícula dels Avengers presentava els germans Wanda i Pietro i a un enemic creat accidentalment per Tony Stark i Bruce Banner, el robot Ultron. Joss Whedon es despediria de Marvel en esta pel·lícula que pretenia ser una celebració de les dues fases ja establertes, comptant amb un elevat número de cameos, però que acabaria amb l'agredolç sabor d'una producció irregular i una taquilla per baix de la primera Avengers. Les declaracions i marxa cap a DC Warner del director serien determinants per a la ruptura entre Feige i Perlmutter. No obstant, encara faltaria una pel·lícula per a culminar la fase 2, la de l'Home Formiga. I he de contar-vos que esta producció estava maleïda, ja que portava vora 10 anys en desenvolupament i el director i guionista original, Edgar Wright, va abandonar el projecte per discrepàncies creatives, deixant la papeleta a Peyton Reed. Ant-Man presenta a Scott Lang, interpretat per Paul Rudd, un pare divorciat i perdedor que acaba d'eixir de presó i es converteix a la força en l'hereu superheroic de Hank Pym, encarnat per Michael Douglas, amb una Evangeline Lilly espectacular en el paper de Hope Van Dyne. Altra que, sense fer soroll, es convertiria en una de les millors pel·lícules de Marvel. I ens quedem a les portes de la fase 3 de Marvel, la més determinant fins ara. No oblideu que podeu seguir la cronologia de Marvel ací a Sentit Aràcnid. He creat la llista de reproducció, però a més vos enllace el vídeo pertinent per a que no vos pugueu perdre res. Si vos agrada el nostre contingut, doneu-nos suport subscrivint-vos al canal, donant like, deixant algun comentari, etc. Moltes gràcies.